Primer partit de Lliga de la temporada. Primer punt sumat per les verd i blanques que encetaven la competició a casa contra el Tortosa Ebre. Amb l'objectiu de l'ascens molt clar en la ment de totes les jugadores i el cos tècnic des del primer minut a preferent, avui el conjunt de Toni Pasqual ha començat a sumar. Un punt, sí, però un punt que val amb moral i actitud de l'equip, que ha aconseguit aixecar un marcador advers. El partit ha començat amb un Cerdanyola Futbol Club imprecís, intentant arribar a l'àrea rival sense fortuna. Mònica ho provava al minut 16, Vanessa al 20 i Núria també portava perill a la porteria rival. Uns atacs de les verdes que quedaven en res. El Tortosa, per la seva part, ho intentava a pilota parada i aprofitant alguna errada defensiva de les locals. Però pocs segons pel xiulet que marcava al final dels primers 45, Helena refusava massa fluix un potent xut que aprofitava el Tortosa per fer pujar el primer gol al marcador. Era el 0-1 i sense temps per més s'arribava al descans. A la represa, les verd i blanques apretaven i guanyaven domini en el joc. Helena salvava el segon gol al 54 amb canviada. I 3 minuts després, Núria empatava el partit en una jugada a la contra per la banda. Era l'1-1 i el Cerdanyola Futbol Club aixecava el cap i seguia portant perill a l'àrea visitant. Una encertada Helena salvava novament a l'equip al minut 62. A l'equador del segon temps, Flor teixia una gran jugada combinada amb Mònica que la deixava sola davant la portera del Tortosa, que sense tremolar aconseguia aturar l'esfèrica. Oportunitat molt bona per les verd i blanques. A partir d'aleshores, les noies de Toni Pasqual imprimien cada cop més pressió a l'àrea tortosina, però sense rebre cap premi. Clara tenia l'última oportunitat del partit al minut 92, instants abans del xiulet final. Primer punt pel femení del Cerdanyola Futbol Club, que la propera jornada viatja a Lleida per jugar contra el Pardinyes Club de Futbol.